Hola, com estan? Els proposem en aquest temps de l'anàlisi un balanç sobre l'ocupació hotelera i la temporada turística en general a Gandia en un mes d'agost, sobretot durant la segona quinzena, on l'ocupació hotelera s'ha estancat i on les dades de l'atur han sigut inusualment elevades. Paral·lelament, el govern municipal pren iniciatives com, per exemple, unes jornades sobre turisme intel·ligent o un curs per a la creació d'empreses turístiques amb base tecnològica. És una bona forma de contrarrestar les dades no tan bones de l'estiu els ho preguntem als nostres convidats. Ens acompanya avui José Manuel Prieto, portaveu del Grup Municipal del Partit Socialista, a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Bon dia, Marina. Gràcies per estar amb nosaltres. Xavier Rodena, regidor de Gestió Responsable del Territori, a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Bon dia, gràcies. Pepe Just, regidor del Grup Municipal del Partit Popular, a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Bon dia, Marina. I Ciro Palmer, portaveu del Grup Municipal de Ciutadanos, a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, Ciro. Moltes gràcies. Bé, doncs, com deia, eh, les xifres al mes d'agost eh, no han estat precisament les millors de les darreres temporades. Ha sigut un mes d'agost inusual. L'ocupació hotelera a la segona quinzena, segons Osbeck, ha estat un 88%, un percentatge que resta a veure amb anys anteriors. I el que més ha colpit, sens dubte, ha estat la pujada de l'atur, que en el cas de Gandia està de quasi un 2%. Eh, li pregunto, en primer lloc, al senyor Prieto, no sé si podem atribuir aquestes dades no tan bones respecte a altres estius a alguns fets concrets, puntuals, l'incendi, el temps... No, no crec que siguin concrets, crec que són més bé conjunturals. Jo crec que hi ha dos tendències que ens fan pensar que les dades són canviants respecte a altres anys. La primera és que hi ha altres destins que són o eren igual de competitius que nosaltres, eh, que s'han tornat a ficar les piles, perquè ja no hi ha situació de terrorisme internacional, per exemple, a destins que competi, competixen directament contra nosaltres sempre, eh, a Idècia, Tunísia o Egipte, i després perquè venim dels millors anys de la història del turisme. Espanya ha rebut els darrers 5-6 anys el major nombre de visitants de la seva història, amb xifres eh, que jo crec que és difícil mantenir en la tendència o que és difícil mantenir sempre en aquesta mateixa continuïtat, i tot el que vinga o siga sensiblement inferior, com ha passat enguany, a aquestes magnífiques dades, doncs pot parecer que és una mica tendent a la baixa, però estem dint dins d'un bon fet, perquè a diferència d'anys anteriors, a la ciutat de Gandia podem dir que mantenim la tendència i no som un destí que suposa una rèmora per al conjunt de destins de la comunitat valenciana. O en altres paraules, que ens va bé, o ens va relativament bé, mentre altres destins turístics es ressentixen molt més que nosaltres. Això és una dada per al conformisme? No. Jo crec que en, en qualsevol circumstància podem estar satisfets eh, absolutament amb les dades o sentir-nos absolutament conformats amb les dades, sinó que ben al contrari el que hem de fer és treballar per a seguir mantenint la tendència i en la mesura del possible seguir millorant la tendència en, els darrers anys sense baixar-nos d'aquest tren al que s'han pujat molts destins turístics i en el que ja estem nosaltres des de fa molts anys en companyia dels de els destins mediterranis o els destins turístics més potents d'Espanya i donaré unes dades que així ho certifiquen eh, però se'ns dubten no a conformar-nos amb, amb les polítiques eh, turístiques que se desenvolupaven sempre eh, perquè canvi no pot ser una paraula buida per a no dir res, per això ja ho has citat tu abans estem acompanyant de jornades de turisme intel·ligent eh, el que és la política turística de la ciutat de Gandia i de les pròpies empreses que aposten per la política turística en la ciutat de Gandia i estem afegint intangibles o aparentment intangibles eh, valors al que són eixes polítiques com qualitat o innovació, ja tenim 89 empreses dins del CGI de qualitat en el destí, que és una d'aixes coses que ens fa no baixar-nos del tren dels principals destins turístics, perquè la velocitat que estan agafant totes aquestes tendències és imparable, i jo crec que això, en companyia d'algunes de les dades que tenim, ens fan pensar que anem per el bon camí, encara que no siguen dades excel·lents com han sigut els anys anteriors. Jo vull recordar que el principal portal de lloguers vacacionals d'Espanya ens dona com a novè lloc eh, de destinació en l'àmbit nacional, som el nou, estem entre els deu primers, som el destí número nou i competim directíssimament amb el que són les primeres platges o els primers llocs de vacances de la, de la península. Però és que també... Eh, sí, acabe. Estem també eh, liderant la desestacionalització en 2010. Ja veurem les dades de 2018, perquè també val a dir que el balanç el farem quan el 15 d'octubre s'acaba el que és la pura temporada turística. Senyor Rodenas. Sí, jo crec que la diagnosi que has fet ve a explicar clarament el que sempre hem des de l'esquerra alternativa, no? el fet de que eh, el creixement no és exponencial, és un, és un creixement eh, proporcional i lent. O sigui, arriba un moment que és definit. Per tant, eh, el que sempre hem dit és que s'ha de treballar la qualitat per mantenir aquest volum per mantenir la potència en aquest estat. Que puja dos punts o baixa dos punts ja dependrà de l'any, com tu has dit, de la conjuntura, de la crisi econòmica, però el, el que és més important és que eh, el volum de gent que des de fa molts anys ve a Gandia eh, puja evidentment, si pot pujar, però en, en la consciència de que no va pujar indefinidament i, per tant, el que hem d'aconseguir és que una fidelitat, no? és que eixa gent vinga cada any i que trobe la platja eh, i, i, els, i els, llocs a on vinga, perquè també venen altres llocs de, de, de l'entorn i venen des d'altres llocs a, a Gandia, no? que trobe els serveis i tot el municipi en un estat magnífic que cada vegada n'hi una oferta més potent vinculada no únicament al sol i la platja i en això jo sí que he de dir que hem de traure pit perquè després de quatre anys de govern, estar al nostre quart estiu, s'estabilitza un model eh, de turisme molt vinculat a la cultura, no? I no amb, amb marques i màrqueting, sinó amb accions concretes. Els refugis s'han omplit tots els dies, el palau s'ha omplit també, eh, els espais naturals han estat funcionant a, a tope. Eh, tot això que, que vam apostar nosaltres, fins i tot posant preus, que no s'havia fet mai, és un aposto fort per generar un lobby, per generar una, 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 una indústria vinculada al turisme de qualitat eh, relacionat amb la cultura i la natura, doncs, clar, això no... Eren tot paraules, eren videoclips, eren, eren fullets, però no n'hi havia accions darrere, no? S'han estat fent visites per la ciutat, eh, aprofitant el recurs d'Esborja... S'han fet tot un seguit de coses que se porten fent durant quatre anys i que esperem que siga aixa la línia, perquè eixa és la línia de la qualitat i de la complementaritat al sol i platja. Que després puja, com dic, un punt o dos, pues, o baixa un punt o dos, ja dependrà d'altres factors, però el que hem d'aconseguir és que la gent que vinga parle bé de Gandia i tinc una experiència en Gandia espectacular. Senyor Just. Eh, bueno, M'encanta l'aire d'optimisme que respira en esta taula, però ben cert és que n'hi ha que viure la realitat. I la realitat és que ha sigut un estiu, baix el nostre punt de vista, trist, que ha passat pràcticament desapercibit, i ja ho hem anat avisant al llarg dels últims mesos de turisme que s'han realitzat. Hem estat vivint quasi tres anys de les rentes de l'anterior govern, que va assentar les bases turístiques d'esta ciutat, perquè abans es comptava, per exemple, la basura per a vore l'ocupació, que em pareix una, una xifra indicativa, però bueno, n'hi ha que viure la realitat. Eh, hem acabat el vent de cola positiu que n'hi hava i se'm està veient el plomero, com es diu eh, vulgarment, no? I això es deu a, a que no ha hagut pràcticament ninguna iniciativa nova en quant a, al sector turístic en aquests tres últims anys, ja ha sigut un còpia i pega eh, barat, xino, nostre. Eh, N'hi ha que anar actualitzant. El sí, sí. company Prieto també ho ha dit a, a l'inici de la seva sí. intervenció, que n'hi ha molts destins similars a Gandia, Eh, en el qual doncs, pues, pràcticament és el turisme el sol i platja el nostre principal valor i, i eh, a més n'hi ha que crear uns altres co complements, com ha dit l'amic Xavi, que són molt interessants, però sí que és veritat que el, el grossor gros del nostre atractiu turístic és el sol i la platja i pràcticament s'ha perdut competitivitat respecte a uns altres destins similars a base de no fer ni crear atractius nous. Eh, per exemple, teníem una infraestructura eh, com el pitch empat, que s'ha deixat perdre. Tenim una altra iniciativa com el pecio, que s'ha deixat perdre. Teníem una altra iniciativa, com podria ser el parc aquàtic, que no ens costava un euro a la ciutat de Gandia, que podia, de podria, podria, haver sigut molt interessant. Teníem una zona de glamping, que ara mateixa està considerat com el futur en el sector turístic. O sigui, si, si, es llitja un poquetet en, en quant a lo que són les últimes notícies i iniciatives turístiques, el sector del glamping està arrasant. Nosaltres teníem l'oportunitat de tindre-lo així. Eh, inclús activitats que es van crear no en el nostre govern de, de, de la legislatura anterior, sinó en governs anteriors com el Vibela, pràcticament han passat desapercibits a la platja. Eh, S'ha deixat perdre aquesta activitat que era mm, molt divertida, sobretot per a les famílies i que puguen entendre pues, aquest ratet d'oci en, en els xiquets en, per primera línia. Mm, la zona del final de la platja està pràcticament abandonada. Eh, no se fa mm, vamos, ninguna activitat que puga fomentar tant el comerç com l'oci com eh, la restauració que n'hi ha per allí. Tan, tan sol sols ens basem en el, en el cicle de, del Gandia, que baix el nostre punt de vista és positiu, però també és veritat que la manera, la manera en la que se fa de pocs dies moltes activitats així han tingut el resultat en, la, en, les ocupacions que han hagut en els concerts. Eh, se, se parla també, en l'anterior govern, tant que molts van criticar lo de Gandia i Sor, i se pot veure que actualment hi ha moltíssim vandalisme per els carrers, botelló, en qual i com a imatge, anem a mirar el programa que es va emitir farà escasament 10 dies en Antena 3, en la qual la imatge de la gandia era paupèrrima. Tot això són coses que que ha fet, pues doncs, que les xifres sigaven ha segun molt ruïns en Juliol en agost de la primera quincena s'han dissimulat un poquet perquè és veritat que l'ocupació hotelera de Gandia pues, és, és, és la que n'hi ha, és menudeta i lògicament els hotels soc, eh, tenen una gran ocupació, Va però en la segona quincena eh, ja ens ha tornat a veure una altra vegada pues, la realitat de les coses, amb qual el nostre llamament per a que es continuï treballant en bases turístiques que creen atractiu, que facin que Gandia pugui ser un referent i que puga atraure aquest, aquest turisme que creuen que fa tanta falta en el sector turístic de Gandia. Bon Senyor Palmer. Sí, yo, nosotros, como siempre, en el punto medio, ni tan optimistas ni, por supuesto, tan, tan pesimistas. Yo creo que, en general, la ocupación este verano ha sido aceptable, no ha sido de récord com como otros años, Pero estamos creciendo, estamos creciendo, y lo más importante, de forma sostenible, porque las fluctuaciones son del orden del 2-3%, eh, pero quiere decir que, que estamos en un turismo más o menos y una ocupación más o menos consolidada. Eh, efectivamente, siempre se puede mejorar. Yo soy consciente de que este gobierno no para de trabajar y de innovar con nuevas, nuevas tecnologías, nuevas aportaciones a través de, de la universidad. Evidentemente hay que continuar, continuar eh, progresando. Pero hay, hay, hay un tema que yo quiero también, eh, también resaltar, que es que, eh, por ejemplo, esos proyectos que comentabas, que comentabas Pepe, eh, efectivamente eh, podían haber sido interesantes, pero mm, cambió el gobierno y nunca más se supo, porque, por ejemplo, del parque acuático nunca más nadie vino a interesarse por él. Por el, uh, por el tema. De cualquier forma, entendemos que el parque acuático es un tema que contribuye a estacionalizar todavía más la playa. Se están haciendo grandes esfuerzos y hay que mirar un poco con re retrospectiva cómo estamos ahora y cómo estábamos hace 10 o 15 años. Eh, la estacionalización se está trabajando, la asignatura pendiente, no de este, sino de todos los de todos los gobiernos y creo que estamos un poquito mejor. Se ha hecho una, un gran esfuerzo en el turismo deportivo, que ya empieza a ser un, un referente, a por, a aprovechando el sol y playa que tenemos, que tenemos prácticamente casi todo el año. Luego hay que trabajar también en el turismo cultural, como comentaba Rodenas, el turismo ecológico y yo aportaría, porque me toca a mí, el turismo religioso, que nos ayuda a tener una Semana Santa, que, que cada vez está más consolidada y cada vez tenemos unos datos de ocupación prácticamente del 100%. Entonces hay que tratar de estirar la temporada y tratar de consolidar lo que tenemos con esas fluctuaciones del 2-3%. Evidentemente, como comentaba José Manuel, el... el el tema de que otros turismos que ya no tienen la amenaza terrorismo de terrorista han entrado en competencia directa con nosotros pues bueno es, es bonito competir pero yo creo que no podemos ser tan pesimistas ni tampoco tan optimistas ni, ni dormirnos en los en los laureles se está trabajando se está trabajando bien y evidentemente pues pues nada intentar mejorar las cifras para el año que viene sí, es que Pepe perdona que te diga pero es que estás con fonen temporada model, has mezclatas y has hecho un totum revoluto relato de del Partit Popular, que a més jo no suporte que és absolutament adanista, que diu que antes de mi no existia nada, no, és que no vau vindre i vau inventar l'arena, ni vau posar la platja, ni les amaques, ni vau donar l'oferta turística a la ciutat de Gandia. Això existeix, afortunadament, des de fa moltes dècades. El que vau fer vosaltres és, efectivament, inventar un nou model turístic amb el que, per sort, hem acabat. El model que feia coses que no podia pagar, i de fet les hem pagat totes esta legislatura, perquè fins i tot se devien estratges de gladiador del Mare Magnum, i després un model turístic de projectes que no existien perquè tot el que vau anunciar era una maqueta i tot el que vau anunciar era una ensonyació. Així i en futur. No és que l'oferta la veieren els ciutadans de Gandia, és que quan anàveu a les fires de turisme, de les que tant presumíeu, ensenyaveu coses que venien a Gandia i no se podien veure. No perquè no estiguen en la planificació, perquè arribara un altre govern i les llevara, perquè eren d'impossible materialització. No hi havia ningú que poguera apostar per projectes que no eren factibles. I nosaltres hem demostrat que se pot mantenir un cicle de concerts sense que l'Ajuntament se gaste milionades d'euros, sinó senzillament fent valdre l'aposta privada i aportant el que són les tasses per l'ocupació a l'autoritat portuària. Hem demostrat que se poden fer iniciatives que van en el producte que tenim, que és envetxable, que és eixa platja envexable, i que combinem amb un palau local, amb una oferta turística, amb els nostres monuments, amb una oferta ambiental, amb una oferta cultural amb una oferta tradicional, de tradicions, gastronòmica, tot aquest producte afegit al relat d'experiències, que és el que vol ara mateix el sector turístic, tindre una experiència al lloc al que visita que el faça tornar, són les que hem incorporat en el nostre model turístic. Però no confongam model amb temporada. La temporada és bona. Vol dir que el govern està conforme? El govern mai està conforme amb les dades. I el govern treballa incansablement, i ho ha dit Ciro, ens encanta competir per a poder ser un destí competitiu. Desestacionalitzat, és de veres però també rendible, rendibilitat en el destí, que és l'altra línia que s'ha obert en les polítiques turístiques, per cert, consensuades en la Mesa de Turisme, amb el, amb el conjunt del sector i amb dels agents que participen de la política turística. Perquè tan important com tindre destí, com aquest aparador envetxable, aquest producte que nosaltres oferim i aquest producte que afegim al que és l'aparador de la platja de Gandia, li hem afegit una característica nova, que volem rendibilitat en el destí un destí que siga de qualitat, que tinga aquest setxell de qualitat incorporat als comerços, incorporat als restaurants, incorporat als hotels, com s'han ficat les piles, i això és un esforç que hem de premiar, perquè ja tenim 89 en un període molt curt de temps, i sens dubte, aquesta rendibilitat per la que també ha d'apostar l'administració. Però no s'ha inventat la pólvora amb el Partit Popular. El que s'ha fet és pagar els anys del Partit Popular, a tots els nivells, també a nivell reputacional, perquè aquesta imatge de Gandia Xor, exclusiva, del pagament que se va fer per a que vinguera aquest programa correspon a aquests anys. Avui no és que hi hagi més vandalisme, és que hi ha més intervencions de la policia local per ordenança de convivència i per compliment de l'ordenança de convivència, com així ha dit el jefe de la policia i la regidora de seguretat d'aquest estiu. Per no parlar, sí, per no parlar de tots els destins que vostè ha citat que són similars a Gandia. És que estem competint, quan, som el, eh, quan he dit que som el, el número 9 a nivell nacional, estem competint contra destins tan coneguts com puga ser la platja d'Embosa d'Eivissa o alguns dels destins més importants d'Eivissa, o estem competint contra Conil de la Frontera o estem com, competint contra platges emblemàtiques de Catalunya eh, com Salou. Ahí estem Val a dir que el govern s'ha conformat en això? Mai hi ha que conformar-se amb una política tan canviant i on hi ha reptes tan diaris i tan immediats com en la política turística. Però ja. que hem traçat el camí? Segur que també. Eh, senyor Rodenas, jo voldria apuntar-los també per a la reflexió que aquest model turístic hauria de venir acompanyat de la generació de llocs de treball doncs, eh, estables, consolidats, almenys durant 4 o 5 mesos i s'ha demostrat en les xifres de l'atur d'agost que no és així. Mm -hmm. Sí, jo voldria, eh, el que ha comentat Ciro de, del, del, parc aquàtic este, sí que van tornar, van tornar a cobrar una factura de les infografies que, que dia Pep que, que no havia costat res, doncs pues, sí, mira, això sí que sí que van tornar a per això. I a per tant, altres coses, eh, que es van quedar a mitges, l'espai baladre, per exemple, es va quedar a mitges enmig de la platja i l'hem acabat amb molt d'esforç i no era un projecte nostre, això és responsabilitat. Jo crec que a tot el que ha dit el meu company José Manuel s'ha d'afegir la paraula responsabilitat, que és algo que valora molta més gent de la que pensem. Jo crec que, que quan es fan iniciatives s'han d'acabar, no es poden quedar places a mitges, obres a mitges. En una legislatura tots sabem que són quatre anys i hem d'intentar tancar el cicle amb el màxim de coses acabades o ben lligades perquè el que vinga darrere les pugui acabar. Siguen o no siguen part del programa polític d'uno. És la responsabilitat de govern. I en aquest sentit, el turista també valora el fet d'arribar a un lloc on les coses estan arreglades, eh, allí van fer un, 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 un escenari de gladiadors i això ho van deixar tot escampat. Allí n'hi havia un parc i van deixar un escampat. Ara hem fet un parc a que van els animals. Bé, bueno, doncs pues jo preferís que anem a un parcaní que en un espai de gladiadors que no generava res, que no generava res. Llavors, clar, tot aquest tipus d'iniciatives han d'anar acompanyades de responsabilitat, però el que dius del treball, sí, és clar, és, és, un, és complicat. Des de la meva àrea, per exemple, hem creat eh, eh, eh activitats i, i sempre sosten, sostenibles, perquè moltes d'elles ja dic que són pagant, la gent paga per fer-les, que estan donant feina tot l'any a persones. No és un volum enorme de gent, no?, però els guies de, de refugis van començar a treballar en novembre i no han parat de treballar eh, portant gent. Tots els caps de setmana i entre setmana hotels i gent. I, i a l'Ajuntament no posa ni un euro, no cobren l'Ajuntament, cobren dels visitants. No? I com aquest cas passa en la Xivega. A la Xivega ara n'hi ha 14 persones treballant, eh, fent guiatges, fent visites i, i, i viuen de, de lo que aporten eh, els turistes. No? Jo crec que són models que no n'hi ha grans solucions. No és vindrà tal i n'hi haurà milions de feina. No? És generar eh, xicotetes iniciatives que puguen sostenir sostenibles en el temps i duraderes i que generen llocs de, de qualitat. No? Senyor Just. Bé, bueno, eh, no podem estar alardejant de que estem fent les coses bé quan les xifres del paro veiem quines, quines són, quan les xifres d'ocupació han disminuït, el qual això és un indicatiu, però, si no és el més important, molt significatiu, de que les coses no estan fent-se bé. Eh, n'hi ha competència, clar que n'hi ha competència, nosaltres destí similars, com han parlat, però hem d'intentar, pues bueno, el senyor Pieto ha dit a la playa d'Embosa, la de Conil, pues bueno, anem més allà, ens podem comparar en Ibiza, ens podem comparar en Marbella, per què no? Tenim millor platja que ells, que ens falta infraestructura. Este govern actual ha fet algun crear alguna infraestructura. La platja jo m'ha assenyit, a les que nosaltres portàvem en el, en, en el programa, i que gràcies a Déu que es van iniciar perquè si no, no s'havien fet mai. És normal que a lo llarg de quatre anys no ens doni temps a acabar alguna infraestructura. Per exemple, l'anterior govern al nostre també va deixar, deixar la deixar plaça el la fer, plaça exemple, del Tiraló de Blanc per a fer i, i, I innumerables no projectes. Vostès es deixaran segurament l'Hospital de Crònics per a fer mm -hmm. també i més coses que... No sí, ara ens portarien, portarien molt de temps a enumerar i no teníem tant de temps. Né? Entonces, lo que, a lo que tenim que anar és que eh, si això ha passat en hivern, ara en, eh, en estiu, ara en hivern, què se hem d'esperar? N'hi ha algun plan director de desestacionalització del turisme en l'època d'hivern? No. Si han tingut males xifres en, o unes xifres més baixetes en estiu respecte a l'any anterior, què mos espera aquest hivern? Jo crec que bueno, la, la millor notícia és que espere que l'any que ve vostès no continuen en el govern i mos deixen treballar amb nosaltres, que crec que seria la millor notícia per a la ciutat. Senyor Palmero. I aquest és el problema, que l'any que ve que no estiguen vostès i ens deixin treballar és que nosaltres, en que estem en la posició, no hem parat de treballar. això és la gran diferència, perquè si les iniciatives eren bones, haver recolzat este govern perquè les tiraran endavant i haver convençut a este govern perquè per ho tiraran endavant. Si el, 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 el Parc Aquàtic era el nou a més, haver fet els esforços per intentar convèncer a este govern perquè el, el, el tiraran endavant. Hi ha un tema que sí que voldria comentar jo, perquè algo sí que estarà fent, i és una cosa que ens ha passat desapercebida, que és que Gandia continuen tenint, després de molts anys, tots els certificats i tots els sellos de la màxima qualitat de la platja. Continuen tenint totes les banderes, tots els parasols, tots els sellos de la màxima qualitat. Això no és un tema que no és fàcil mantenir-lo, i, i dono l'enhorabona també perquè en època del Partit Popular es va mantindre i es va reforçar i este govern ho ha mantingut i és un tema molt complicat i molt difícil aquesta qualitat, mantindre-la ja que posar-la ja posar, ha que posar en, en valor jo com, com dia des, eh, evidentment de tot és millorable les xifres no són les millors però són sostenibles, són relativament bones i sobretot tenim que treballar tots, govern i oposició, per atraure endavant això, sobretot la signatura pendent, que no ve de ara, sinó de fa molts anys, de la desestacionalització. Turisme esportiu, turisme religiós, turisme cultural, turisme de, de ecològic, perquè això pot allargar la, la temporada. I evidentment, clar que estem d'acord en que les contratacions siguin més estables i es creen es crea treball, es crea, es crea per supos que sí, i així en el govern, tot el que puguem nosaltres ajudar-lo, ahí, estarem. 30 segons li dono el senyor Prieto per acabar. Bueno, jo volia donar una altra xifra. 500 apartaments eh, regularitzats en aquesta política que tenim d'ajudar als que saben fer-ho bé en concreta tota la flota, que sabeu que tenim moltíssima flota d'apartaments en comparació amb altres destins, i a la que hem ajudat este estiu amb un programa pioner i amb el programa de platges intel·ligents, perquè moltes vegades es parla del present, de les dades, evidentment vivim molt de la coyuntura no deixem d'estar eh, interconnectats en un món que en definitiva és global amb totes les conseqüències i les coses bones que això té, però el que fem en definitiva és seguir ficant el destí en una planificació al mitjà i al llarg termini i fer-ho o convertir el destí en un destí intel·ligent és apostar per aixecar. 30 segons per a sí. Xavier Rodenas Govern. Jo només govern que s'ha passat, jo crec que, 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 que tanquem un cicle, quatre anys de, de govern, quatre estius, i passem d'un model que era clarament, entre cometes, xapucero, perquè anava pegant Tom sense una estratègia i fent coses que eren eh, espectacles un poc eh, grotescos, no? A una política eh, responsable de pagar a qui treballa i de proposar i de diversificar al màxim l'oferta turística des del seny i la responsabilitat, com dic. Doncs moltes gràcies a els quatre per acompanyar-nos no sense acabar el temps. Veurem l'any que Bé, després de l'estiu, qui està si assegut, qui governa i, i quines són les xifres de, de l'estiu? Gràcies. Moltes gràcies. gràcies.